L'aigua és un dels elements naturals més importants del poble que n'està envoltat. A part del riu Ter i la riera d'Osor, els diferents torrents que baixen del Puig de Frou originen diverses fonts. El Camí de l'Aigua és un itinerari que recorre diferents indrets de la Cellera de Ter. El recorregut s'inicia al Plantadís, al límit amb els termes d'Osor i Susqueda, a la vessant nord-oest de la muntanya de Sant Gregori. En un lloc molt muntanyós i buscat, hi ha un poblat d'antigues masies, la major part deshabitades, que formaven el veïnat del Plantadís, de característiques i constitució geològica totalment guillerenca. Es troba situat a la part més alta del terme i fou molt important a l'edat mitjana. Avui dia és un lloc privilegiat per gaudir de la natura. Cal destacar que l'agrupament escolta del municipi té cura de la conservació de Can Torra com a refugi i lloc de trobada. Una vegada s'ha deixat enrere el Plantadís, el següent punt a destacar és el safareig de la Canal. Aquest és el safareig més ben conservat i encara en actiu de tota la comarca. Es troba situat a l'inici del torrent de Sales i sota el paratge dels Pins, l'antic Montic Albari. Construït per l'Ajuntament l'any 1929, era el safareig principal del poble, seguit de l'Hort de la Sorra, i complementat per altres petits safareigs que hi havia al llarg del torrent de Sales. A part de rentar i estendre la roba, era un lloc de trobada i de tertúlia per les dones i la mainada, i s'hi rentaven bàsicament les peces grosses. El vespre d'estiu feia funció de piscina. La remodelació més important es va portar a terme l'any 2009. La ruta finalitza al torrent de Sales, allà on s'ajunten les aigües del torrent de Can Vinyes i del torrent de Bectajú. Antigament aquest torrent configurava la constitució dels carrers, que s'inundaven quan plovia igual que les cases al voltant del torrent. Els veïns i veïnes, quan plovia, col·locaven una fusta a la porta per intentar barrar el pas de l'aigua i per això, avui dia, encara hi ha algunes cases que conserven aquestes fustes.